Bona nit, benvingudes i benvinguts un dilluns més al Targeta Taronja, el programa esportiu de la casa. Aquest cap de setmana hi ha hagut aturada a les lligues catalanes en la majoria de competicions, però els equips osonencs que competeixen en lligues estatals sí que han tingut jornada, com el Vic-Riu Primer i el Tona en futbol, el Voltregà en hoquei i el Club Bàsquet Vic en bàsquet. Repassem, doncs, els resultats d'aquesta jornada. Comencem parlant de futbol femení. El Vic-Riu Primer ja és segon en solitari a la tercera federació a 4 punts de les líders, el Cornellà. Les noies de Cristian Donaire guanyaven el Riudoms per 3-2 en un partit marcat per la polèmica sobre el canvi de camp. I és que l'encontre es va haver de jugar al camp del Manlleu perquè l'estadi Hipoli Planàs, on juga habitualment el Vic-Riu Primer, estava ocupat per la disputa del torneig de futbol base Montseny Cup, organitzat per la Fundació Unió Esportiva Vic. Centrem-nos en el partit, que es va decidir a la segona part. Primer es va avançar el conjunt visitant amb un gol de Mara Martínez. La reacció del Vic-Riu Primer, però, no va tardar i poc després Núria Sala, la capitana, provocava un penal que transformava Julià Maillo i empatava així el partit. No va ser fins al tram final que es va decidir tot, quan al 84 Marta Alegre posava el Vic per davant del marcador i Julià Maillo un altre cop sentenciava el 87. Ja al descompte, el Riudoms va anotar el segon gol, que tan sols va servir per posar emoció als últims minuts, quedant, doncs, finalment amb aquest 3-2 com a resultat final. En futbol masculí, aquest cap de setmana només ha jugat el Tona a la tercera federació. Els homes de Ricard Ferrés encadenen 4 partits consecutius sense guanyar, amb 3 empats i una derrota. Una mala ratxa que els ha portat a descendir una posició a la classificació, tot i seguir en zona de play-off a segona federació. El Tona visitava el camp del Vilafranca, equip de la zona mitja-baixa de la classificació. Els tonencs van empatar a 0 en un partit marcat pel fort vent que va impossibilitar fer un futbol lluït. Els homes de Ricard Ferrés no van saber trobar-se còmodes, tot i que Didac Serra i Raül Campayo van gaudir d'algunes ocasions. El rival tampoc va ser gaire millor i al final un empat sense gols va ser el resultat més just. El Tona, amb aquest empat, confirma el mal moment de l'equip, que dels 12 possibles punts dels últims partits només n'ha sumat 3. De 12 punts possibles, només 3. El Tona, doncs, té una nova oportunitat per canviar aquesta dinàmica el pròxim diumenge, aquest diumenge a casa, a 1:15 del migdia, on rebran la visita de la Muntanyesa, equip que encara no ha guanyat cap partit aquest 2024 i acumula 5 derrotes en 6 partits. Diumenge sabrem, doncs, si el Tona és capaç de trencar la dinàmica i aprofitar la mala ratxa dels de Nou Barris. I ara parlem d'hoquei patins, on els equips de la Lliga Femenina han tancat una jornada per oblidar. Tant el Manlleu com el Voltregà van jugar fora de Catalunya en pistes molt complicades i ni unes ni altres van aconseguir emportar-se els seus respectius partits. Ens ho explica amb més detall en Xavi Sunyol. Els dos equips osonencs de l'hoquei Lliga Femenina han tancat una jornada per oblidar. Manlleu i Voltregà tenien desplaçaments complicats fora de Catalunya i van acabar perdent els respectius partits. En el cas manlleuenc, el destí era la Corunya per jugar contra el Corunya Femenino. Tot i avançar-se fins a 2 vegades al marcador per mitjà de Joana Comas, l'exmanlleuenca Anna Bulló i Alba Garrote aconseguien primer empatar en 2 ocasions i després capgirar el marcador. De fet, la jugadora manlleuenca del Corunya va anotar 2 gols contra el seu exequip, el segon de falta directa quan quedaven només 7 minuts de partit i que servia per trencar el duel. El hat-trick d'Alba Garrote va acabar de tombar un Manlleu que no es va rendir i que va buscar el gol fins al final. Marlena Rubio el va trobar quan era massa tard i quedaven tan sols 24 segons a l'electrònic. Pel que fa al Voltregà, la visita era molt més complicada, ja que les blanquiblaves es desplaçaven fins a Gijón per jugar al pavelló Matajove, una de les pistes més complicades de la categoria.
L'empenta i l'energia del Telecable van fer patir el Voltregà des de l'inici i la pressió de les asturianes era asfixiant. Una recuperació al fons de la pista del Voltregà va permetre que Sara Rocés obrís el marcador i que només 2 minuts més tard Marta Piqueró ampliés l'avantatge. Esther Vistós va retallar diferències des del punt de directe, però el gol voltreganès no va inquietar l'equip local, que va continuar imprimint un ritme infernal al joc. Piqueró primer, Covian i Almeida després van fer enfilar el marcador fins al 5-1 abans que Anna Bosch pogués fer el segon gol voltreganès també de falta directa. La golejadora local Sara Roces va tancar el partit amb el 6è gol. Amb aquestes dues derrotes, Manlleu i Voltregà se situen 6è i 8è respectivament a l'Hockey Lliga Femenina només 2 jornades abans de veure's les cares. De fet, el derbi serà el proper partit del Voltregà perquè va avançar el seu duel amb el Palau de Plegamans. Abans del duel osonenc, a Manlleu, les de Jordi Boada han de visitar el Benvibre. Més contents estan en bàsquet. A la Lliga EVA, el Club Bàsquet Vic va guanyar el Cornellà a la seva pista per 21 punts, 68 a 82. Una important victòria que permet als homes de Sergi Fortes a seguir mirant cap amunt a la classificació. El tercer quart va ser clau perquè el Vic aconseguís la segona victòria consecutiva a la Lliga en un partit on arribaven amb les baixes importants de Jofre Canal i Oriol Sobirans, però David Angubà i David i Cristian Vidal es van carregar l'equip a l'esquena i van tancar el tercer quart amb 21 punts de diferència. Els vermell i blancs encara van fer 14 punts més a l'últim quart i van anul·lar així qualsevol reacció per part del rival. I ara parlem de ciclisme, i és que l'Escola de Ciclisme Jofré Vic ETB ha engegat un nou projecte amb un equip tècnic molt professionalitzat i 35 ciclistes, la majoria entre els 14 i els 19 anys. Es tracta d'un equip que competirà en carretera, BTT, BTT Enduro, Gravel i Ciclocross en competicions a Catalunya i a la resta de l'Estat. El projecte il·lusiona molt el club, que d'aquesta manera fa una passa endavant molt important a nivell competitiu. A més, el ProRide Jofré s'emmarca en l'aposta del Vic ETB per la tecnificació dels seus esportistes amb l'accés a sistemes i mitjans d'entrenament amb l'objectiu de preparar-los per assolir un rendiment esportiu d'alt nivell. Un equip del programa va ser a un dels entrenaments d'aquest nou equip i van poder parlar amb ells. Us deixem amb el reportatge que n'hem fet. Osona té un nou equip de competició de ciclisme. Es tracta del ProRide Jofré Team, un equip amb vocació professionalitzadora que consta d'una trentena llarga de ciclistes d'entre 14 i 19 anys que volen apostar per aquest esport i tenir opcions d'arribar a l'elit. La majoria d'ells són cadets de primer any i a partir d'aquesta temporada podran entrenar amb tècnics de primer nivell i fer sessions per aprendre a treballar en equip dalt de la bicicleta. L'Escola de Ciclisme Jofré Vic ETB ja teníem corredors competint, evidentment, sobretot en BTT teníem un equip molt potent i aquests darrers anys doncs, han pujat un grup de joves que han apuntat més a la modalitat de carretera. I això doncs, ens ha també empès al final a crear una altra vegada un equip de carretera d'aquesta categoria, de la categoria cadet. I al final, entre això i les diferents modalitats que tenim, amb la creació també d'un grup d'enduro que doncs, també estan molt motivats i estan entrenant aquí des de fa un parell d'anys, fa doncs, que ens hagi empès una mica, sobretot a intentar poder-lo dur a terme. La voluntat del Jofré Vic ETB és que els nens i nenes que es vulguin dedicar a qualsevol disciplina del ciclisme tinguin l'oportunitat d'adquirir un bon nivell aquí a Osona. Si bé de moment no es plantegen participar a les grans voltes, començaran amb campionats catalans i estatals. La veritat és que està pensat perquè, primera, perquè el Vic ETB ja fa anys que treballa amb la tecnificació i nosaltres creiem que a partir de la categoria cadet, que són nanos a partir de 15-16 anys, ja podem treballar una mica la tecnificació, és a dir, ja podem considerar que són esportistes i que, per tant, ells dediquen bona part del seu temps lliure per entrenar-se i poder anar a competir. També en els darrers anys s'han doncs, anat augmentant les modalitats, hi ha enduro, hi ha ciclocross, que també el teníem molt consolidat aquí, hi ha l'equip de BTT i l'equip de carretera. Amb aquesta nova modalitat també del gravel,
també tenim uns quants usuaris aquí a l'escola i per tant també els hi havíem de donar sortida, no? I això és el que fa aquests equips de competició, que es diran ProRide Jofré Team, i que engloba una mica a tots els usuaris que tenim aquí a Vic, aquí a Osona en el nostre club, no? L'aposta d'aquests joves pel ciclisme és ferma i els representa un esforç important. La majoria entrenen entre 5 i 6 dies a la setmana, amb sessions del voltant de 2 hores i amb reforç de gimnàs i preparació física. Hi havia una fornada de nois que pujaven d'infantil, alguns d'ells ja eren cadets de primer any, i es veien en una situació una mica de que no sabíem realment a on anirien a parar si volien competir en carretera. I el fet de que hi hagi aquí un equip que aquest any vulgui apostar pel ciclisme en carretera, doncs penso que és una bona sortida per ells, i el fet sobretot de que puguin entrenar en grup, que puguin seguir una planificació, que de fet nosaltres parlem molt de que tot el que és la unió fa la força, tot això els hi pot anar molt bé per anar millorant tant físicament, tècnicament i en tots els sentits. Per ells, formar part d'aquest equip és una bona oportunitat i tenien moltes ganes de fer-ho realitat. Tots ells aprendran a compaginar la seva vida d'estudiants amb l'esportiva, sense perdre, això sí, la vessant social. Jo vaig començar el ciclisme a una escola de la Garriga, que també és del Jofré, fent muntanya amb amics, així com per divertir-me com a extraescolar. Des del 2021 vaig començar a competir, i competia en muntanya i només feia muntanya, i ara aquest any doncs em comença a agradar més la carretera i ho he provat, i bueno, vull anar combinant una mica tot, però m'està agradant la carretera. Jo vaig començar amb BTT, però l'any passat ja vaig començar a fer alguna cursa de carretera de polígon. Però aquest any ja m'he decidit més per tirar cap a carretera, ja que el nivell comença a augmentar i els cursos són més sèries i estan molt més professional. Jo faig uns 6 dies d'entrenament a la setmana, i per compaginar-ho amb l'institut, ara mateix de moment estic anant bé, estudio, entreno, inclús tinc temps per sortir amb els amics, però sí que hi ha vegades que costa una mica compaginar-ho, però de moment bé. La seu del ProRide Jofré Team és el Mas de Bigues de Vic, un entorn privilegiat on poden entrenar i des d'on poden iniciar rutes tant de carretera com de BTT, gravel, enduro o ciclocross. I per acabar el programa d'aquest dilluns, ens deixem amb un resum de la primera prova de la Copa Osona de Trial, que es va disputar a Taradell i que va acabar amb victòria de la jove rider osonenca Alba Riera. Això és tot per avui. Nosaltres hi tornem, com sempre, dilluns vinent. Gràcies per la vostra atenció. Adéu-siau. Arrizko kaleak, gure sustraietaraino, eustea zaila den ametxetaraino, izarak zintzilik, balkoietan itzalak, aizeak aizeak, eraman itzala. Històries que ens han forjat.
Som tot allò que ens queda per viure. Som cada crit de llibertat.